Entre els diferents destins turístics possibles, aquesta Setmana Santa molts vallesans han escollit poder gaudir de l'entorn natural de la comarca. Així ho explica Mas Berenguer de Samalús, on de divendres a dilluns aquesta casa rural ha tingut ocupades totes les places d'allotjament disponibles. Bueno, aquests dies de Setmana Santa, els dies sants, han sigut bons, diguem-ne que, bueno, però són dates molt significatives i en principi mai hi ha problemes. És a dir, nosaltres si hem llogat és perquè alguna trucada ha tancat la reserva. Poder, aquest any hem tancat una reserva amb 3 o 4 trucades, en canvi l'any passat poder eren 10, no ho sé. Nosaltres hem tancat i ens ha anat bé. I el més important és que la perspectiva d'aquí endavant jo crec que és bona i hi ha una evolució positiva. I espero que es mantingui, clar, evidentment. Durant els dies de Setmana Santa, el Vallès Oriental ha enregistrat una alta ocupació dels allotjaments en les cases rurals. Els visitants opten per passar uns dies a les masies atrets per la bona ubicació, ja que es troben situades a prop del Montseny i estan ben comunicades amb Barcelona. La gent aprofita no només que estem a prop de Barcelona, sinó que estem al costat del Parc Natural del Montseny, que això és molt important, i després dintre de les instal·lacions de la casa tenen moltes activitats, tant dintre del que és el jardí privat com al costat, que tenim una zona esportiva pública, que tenim un camp de futbol i un parc infantil. La majoria de persones que reserven els allotjaments poden gaudir de la tranquil·litat de l'entorn natural que ofereixen aquests establiments.